reitero l'agraïment que han fet els meus companys sobre l'assistència a aquesta roda de premsa i com que estem al mes de setembre i el mes de setembre és un mes on comença el curs escolar, l'actualitat demana que parléssim d'educació i dels problemes de l'educació que tenim a Benicarló, que no deixen de ser uns problemes igual que els tenen en les altres poblacions o en tot el País Valencià, però a nosaltres el que ens importa és els problemes que tenim a l'educació a Benicarló. Tot això ve a raïs de la roda de premsa que va fer la setmana passada la regidora d'Educació, la senyorita Rocío Martínez, on va donar unes xifres de tot el que és escolarització en els centres de primària i d'infantil i va parlar sobretot de normalitat. Nosaltres la normalitat l'entenem d'una altra manera i des de luego no l'entenem de la manera en què ella parla de normalitat a l'inici del curs escolar. Nosaltres, no per reiterar el que vaig a dir ara és menys important, volem parlar primer que res de la no normalitat en les infraestructures educatives promeses des de fa anys a Benicarló. Les infraestructures educatives que des de fa temps van dir que farien i farien i farien i que a hores d'ara el Partit Popular no les ha fet i que és una mancança que tenim aquí. No només estic parlant del Col·legi Àngel Esteban, que com ha dit la meva companya Maria Àngeles, són xiquets que estan en aules prefabricades des de fa uns quants anys i pareix ser que enguany encara estaran, per molt que digui l'alcalde que el col·legi enguany es farà i que de moment ja els han demanat que netegen el solar on anirà ubicat. Estem parlant de la principal infraestructura educativa que és el Col·legi Àngel Esteban, que com bé sabeu les obres del sector 7 pràcticament estan finalitzades i que té que anar allí la infraestructura educativa al col·legi este. De moment encara no s'ha fet o de moment encara no l'han vist, però si mos creiem a l'alcalde, l'alcalde diu que este curs ja estarà acabat. Però és que no només és l'Àngel Esteban, és que estem parlant dels dos instituts. Mireu, els dos instituts que n'hi ha a Benicarló, tant el IES Joan Coromines com l'IES Ramon Cid, necessiten una remodelació urgent. Fa molts anys que es va dir que l'IES Ramon Cid se faria allí un nou centre, a més un centre educatiu integrat on anirien tots els cicles formatius i un gran centre de batxillerat i d'ESO, però de moment no sabem res d'aquest centre. L'última vegada que ho vaig preguntar al ple ens van dir que estava en marxa. Això que estem reivindicant no és que estem parlant ara d'estos anys de la crisi que no s'ha fet, no, és que això ja fa molts anys que s'hagués tingut que fer. En època de bonança econòmica això ja estava planificat i ja estaven els projectes fets i no es va fer. L'IES Joan Coromines és un centre que també fa molts anys que està construït, és un centre que té uns tallers en ruïnes des de fa molt de temps. Estem parlant d'un centre que té 50 anys, d'un centre que té la instal·lació elèctrica que té 50 anys o més, m'estan rectificant, un centre que té la instal·lació elèctrica per a modificar, d'un centre que té les tuberies encara de plom, d'un centre que necessita realment unes obres perquè allò està per a tombar-ho tot i tornar a fer. I allí tenim alumnes de Benicarló que van tots els dies allí i que estan en unes condicions realment penoses. Però és que estem parlant també de l'Escola Oficial d'Idiomes. Jo recordo aquí que l'Escola Oficial d'Idiomes va ser una promesa anunciada a bombo i platillo i que l'Ajuntament de Benicarló va cedir els terrenys del Jaume I per a construir l'Escola Oficial d'Idiomes. En una picabaralla en Vinaròs. L'Escola Oficial d'Idiomes de moment ni sentim parlar. És que són infraestructures que s'han de reivindicar contínuament i pareix que ens haguéssim oblidat i no estem parlant d'ara del moment de crisi, sinó de fa molts anys. I també sobre l'Escola Oficial d'Idiomes vull dir una cosa molt important. Vaig sentir-li dir un dia a la regidora d'Educació que l'Escola Oficial d'Idiomes no té sentit perquè els centres seran plurilingües. Mire, senyora regidora, no té res que veure una escola oficial d'idiomes el plurilingüisme que s'ha inventat la conselleria i que és una xapussa. Ja no estem parlant ni dels contractes de becaris que volen contractar per a que donen anglès. Ja no estem parlant de la llengua que sortirà perdent, que és el valencià. Estem parlant que l'Escola Oficial d'Idiomes ofereix uns ensenyaments d'alemany, de xinès, de francès, d'anglès i d'unes titulacions que en els temps que tenim de crisi la formació en els idiomes és fonamental i que no podem renunciar. I els aularis que tenim a Benicarló són aularis que supleixen la falta de l'Escola Oficial d'Idiomes, però que són
llocs no adequats per a l'ensenyament d'idiomes. No podem ensenyar llengües en un radiocasset damunt la taula, com fa 50 anys. És que això no té sentit. L'ensenyament d'idiomes és una altra cosa, més moderna i en aules com cal. Recordem que en la província de Castelló només hi ha una d'escola oficial d'idiomes, a Castelló. En València i en Alacant n'hi ha moltes més, però que en Castelló no se n'ha construït cap des que es va fer la de Castelló, i això ja fa uns quants anys. Les promeses de construir-ne una a Benicarló i una altra a Villarreal, de moment, res de res. Però això per què és? Doncs perquè la prioritat del Partit Popular són unes altres de prioritats. Quan en època en què la Generalitat recaudava molts diners i en època on tot eren grans esdeveniments, ens gastàvem els diners en altres coses. L'educació mai ha sigut una prioritat del Partit Popular i això és molt important. I ja per no parlar del conservatori, en una altra infraestructura educativa. El conservatori, una altra promesa incomplida. Una promesa que jo recordo que van dir que el farien de nou. I no només no l'han fet de nou, sinó que les subvencions les han anat baixant. I és una infraestructura educativa molt important també per a que els nostres joves se formen en unes titulacions que els poden ajudar en el dia de demà a trobar treball i a completar la seva formació acadèmica. Això el que fa a infraestructures que no per ser infraestructures i que pareix que en època de crisi tot se justifica. Doncs no, nosaltres pensem que l'equip de govern del Partit Popular, en el senyor alcalde al cap, ha de reivindicar contínuament aquestes infraestructures perquè fan falta. I pel que fa a l'ensenyament, reiterar el que ha dit la meva companya Maria Àngeles i afegir unes quantes més. Nosaltres no podem pensar que és normal que comenci el curs en augmentar les ràtios, en el número de xiquets augmentat per classe. Això no ajuda al fracàs escolar i l'augment de ràtios se produeix en tots els nivells educatius. Claro que n'hi ha places vacants, l'altre dia va dir, és que n'hi ha places vacants i ho venen com una cosa positiva, com que els pares podran escollir. Doncs, però senyores, n'hi ha vacants perquè han passat de 25 a 30 en infantil i en primària i han passat de 30 a 35 en secundària obligatòria i fins a 42 alumnes en batxillerat. I en Benicarló n'hi ha unitats de batxillerat en 40 alumnes. I això merma la qualitat de l'educació i això els pares ho tenen que saber. I sobre aquest tema n'hi ha moltes vegades la gent diu si quan jo anava a escola n'érem 40 i no passava res. Doncs mire, jo quan vaig començar a treballar i este és el meu 29è any davant d'una pissarra, també vaig començar donant classes a 42, però la societat no és la mateixa. La societat de fa 29 anys o 25 no és la mateixa i les aules són un reflexe de la societat i les aules que tenim als centres educatius són un reflexe d'aquesta societat. Ni són els mateixos els alumnes, ni són els mateixos pares, ni són les mateixes circumstàncies. De manera que avui en dia donar classes a 40 ni a 35 xiquets és impossible. I això els pares han de saber que perjudica la qualitat de l'educació. La qualitat. I si perjudica la qualitat, estos xiquets, la seva formació no serà la mateixa. I això és important. Però no només perjudica la qualitat. Tots els professors que s'han eliminat, i estic parlant de que en l'Institut Ramon Cid n'hi ha 13 professors menys que l'any passat i en el Coromines 10 menys que l'any passat i en el Ramon Cid en 4 anys s'ha baixat el número de professors un 25%. Este número de professors que hi ha menys als nostres centres educatius repercuteix en els jovens de Benicarló. Estos jovens que estan estudiant en aquests moments magisteri o que han acabat la carrera o que han fet una filologia o qualsevol diplomatura o el grau en totes les carreres universitàries, estos jovens que se volien dedicar a l'ensenyament tardaran molts anys en treballar. O sigui, tots aquests jovens, això és una generació que acabaran les carreres universitàries i per culpa de les retallades no treballaran. I això són joves de Benicarló, no estic parlant en el còmput d'Espanya. No, no, joves de Benicarló, alumnes meus de fa 3, 4 anys, 5 anys, que no tenen treball i que se volien dedicar a l'ensenyament i que no treballaran. Per què? Doncs perquè cada any n'hi ha professors que no treballen. I per què no treballen? Doncs perquè augmenten les ràtios. Si n'hi ha més xiquets per classe i augmenten les hores dels professors que estan treballant, doncs està clar que falten menys professors. No se convoquen oposicions, no n'hi ha oferta del treball públic i aquí n'hi haurà molts joves benicarlandos en les carreres acabades que es voldrien dedicar a l'ensenyament i que no treballaran. Això és normalitat? Doncs a mi no m'ho pareix. És normalitat que s'hagi suprimit el cicle formatiu
d'un cicle formatiu al Joan Coromines, el cicle formatiu de construcció civil al Joan Coromines, doncs tampoc no me pareix normal que s'hagi suprimit un cicle formatiu. I no s'han afegit nous cicles formatius. Des de la regidoria d'Educació i el senyor alcalde reivindiquen els cicles formatius que fan falta en este poble, que ja venim nosaltres pregonant des de fa molt de temps, adients a les indústries que tenim a Benicarló, com poden ser la indústria química i el sector agrícola. S'estan reivindicant aquests cicles formatius? No. Damunt ne suprimeixen un, però no me'n posen cap. En una època on la formació acadèmica és importantíssim, perquè no n'hi ha treball. I els joves el que se dediquen és a formar-se. Doncs bueno, han suprimit un cicle formatiu al Joan Coromines. Les beques de llibres, com ha dit Maria Àngeles, en secundària, les beques de llibres, les de l'any passat, no s'han cobrat. Els pares que tenen concedida una beca de llibres no l'han cobrat encara, perquè la Generalitat no els ha pagat, i ja estem demanant les beques de llibres pel proper curs. Per un curs que comença i que els pares han de pagar els llibres ja. I no han cobrat ni la beca de l'any passat. I en primària s'ha suprimit el bono llibre. Les llibreries, recordo que han cobrat fa 4 dies, però que se's devien molts diners a les llibreries del bono llibre. I algunes no han cobrat encara. Doncs molt greu. És normal que hagin pujat l'IVA del material escolar al 21%? Doncs a mi no m'ho pareix. És normal que els centres de Benicarló, com són els instituts, encara no hagin cobrat el manteniment del segon quatrimestre del curs que ja se va acabar el mes de juny? Els instituts no han cobrat el que els correspon en el segon quatrimestre. I n'hi ha centres que encara no han cobrat el menjador de gener a juny. O sigui que la Generalitat deu diners en aquests centres. Tampoc no és normal això. Però a tot això, què fa l'Ajuntament per solucionar això? És que el problema nostre de l'Ajuntament de Benicarló és que mai l'Ajuntament de Benicarló s'ha preocupat per aquests temes educatius. Nosaltres tenim ajuntaments molt a la vora que sempre han tingut partides pressupostàries per a beques de llibres i per a beques de guarderia i per a beques de menjador per a complementar les beques que podria donar la Generalitat. L'Ajuntament de Benicarló mai ha tingut beques d'aquest tipus, ni ara tampoc. Mireu, esta setmana va sortir a la premsa que un ajuntament de la nostra província, concretament l'Alcora, concedeix ajudes de fins a 200 euros per a material escolar, per a llibres i per a material escolar per a les famílies més desafavorides. I a més, jo me vaig llegir l'article i realment és interessant, perquè han ideat un mecanisme on si l'Ajuntament concedeix una ajuda per a que una família compri els llibres, quan s'acaba el curs aquests llibres han de tornar al centre per a que l'any que ve uns altres xiquets puguen beneficiar-se, de manera que es forma un banc de llibres. Els bancs de llibres a Benicarló han començat a funcionar, però gràcies a la iniciativa de l'AMPA, no gràcies a la iniciativa de l'Ajuntament. Estos bancs de llibres haurien d'estar subvencionats per l'Ajuntament. I això és obligació de l'equip de govern, de la regidoria d'Educació. Nosaltres estem donant idees de com se podria fer. Se podria l'Ajuntament destinar una partida pressupostària a subvencionar als centres escolars per a comprar llibres. I quan estic dient-ho és perquè es pot fer, perquè he parlat amb els tècnics i m'han dit que es pot fer. Se pot subvencionar els centres per a comprar llibres. Cada any un curs. I aquests llibres quedar-se en el centre i formar un banc de llibres per a poder estalviar a les famílies la compra de tots aquests llibres, que suposa un gasto i una despesa que jo estic segura que moltes famílies no poden fer front. I això no s'està fent res de tot aquest tema des de l'Ajuntament. Les escoles matineres, esperem que continuen. Ja vaig dir l'any passat, per aquesta època, que s'havia rebaixat al 50%, però per almenys se van poder portar a terme l'any passat. Esperem que enguany, durant tot el curs, i ho dic així perquè esperem que durant tot el curs se porten a terme. És una manera de conciliar la vida laboral en la familiar i considerem que hi ha famílies per a les quals és necessari aquest servei. I una altra cosa que tampoc no ens pareix normal, parlant de normalitat, és normal que l'alcalde vagi parlant la consellera d'Educació la setmana passada i que la consellera d'Educació
en roda de premsa conteste als periodistes quan li pregunten que no sap de què van parlar, doncs a mi no me pareix normal. L'alcalde està de vacances, però el més normal és que l'alcalde, quan acabe de parlar amb la consellera, comunique a la regidora d'Educació quines han sigut les conclusions a les que han arribat. Resumint, nosaltres pensem que l'inici del curs en aquests moments és de tot menys normal. I que si el sistema educatiu se manté no és gràcies als esforços ni de la Conselleria ni de l'Ajuntament, sinó gràcies al compromís del professorat i dels pares, que són conscients de la importància del treball i de l'entrega d'aquest professorat i dia a dia als seus alumnes, a pesar de tots els entrebancs i a pesar de totes les dificultats que posen les administracions, sobretot les administracions del Partit Popular. I que això he de dir que una vegada més la nostra conclusió és que l'educació no és prioritat pel Partit Popular.